És la barra del trabocador del Delta trencada pel fort temporal Glòria del passat gener. I ara què? Doncs aquesta és la pregunta que es fan des d'avui al Museu d'Art Modern de Tarragona, on s'hi poden veure diverses instantànies d'aquest devastador P2, episodi meteorològic. Què tal com esteu al final del Conecta 10 Comarques d'avui? Recuperarem aquestes tràgiques imatges que ens recorden el canvi climàtic. Del programa d'avui també farem balanç de la temporada turística. Veurem dues cares de la moneda. Per una banda, a Sant Carles de la Ràpita, a les Terres de l'Ebre, que ha estat una destinació molt escollida aquest estiu. I per contra, a Cambrils, on el sector de la restauració s'ha vist ressentit per la caiguda del turisme. També anirem a Montblanc, on hi ha un dels recintes emmurellats més ben conservats de Catalunya i que ara serà encara més visible. I serem al Parelló, on s'estima que la producció de la mel caurà fins a la meitat aquesta temporada. Ens hi acompanyeu? Comencem! El Delta de l'Ebre ha estat una de les destinacions per excel·lència aquest estiu. Les seues grans extensions i la seva oferta gastronòmica i natural ha fet que molts turistes que abans no havien estat mai aquí vinguessin durant la pandèmia de la Covid-19. Avui, des de Sant Carles de la Ràpita, per al programa 10 comarques, en fem un balanç de la temporada. Aquesta temporada d'estiu ha estat incerta sobretot per al turisme, però també per un altre negoci que va lligat al turisme, com és la restauració. Som a Cambrils, volem parlar amb els restauradors, però també amb el consistori per saber com ha anat la temporada. Avui al Connecta 10 Comarques coneixerem el projecte de reconstrucció del portal de Sant Francesc. Quan tot aquest tram de muralla estigui acabat, es recuperaran 200 metres de recinte emmurallat i pràcticament el 80% de tot el perímetre de la muralla estarà ja visible. En parlarem d'aquí una estona, aquí al Connecta 10 Comarques les abundants pluges d'aquests darrers mesos han afectat i molt a la producció de mel. De Catalunya, el 25% de la producció es concentra al Perelló. Com afectarà això als productors de mel d'aquest municipi? Avui al Connecta 10 Comarques abordem aquesta qüestió, també parlant de la vespa asiàtica, una plaga que acaba d'arribar i que encara podria perjudicar més el sector. La pandèmia ha marcat i molt la temporada turística d'aquest estiu. El balanç general és negatiu per la gran caiguda del turisme internacional. Però no tot arreu ha estat així. Obrim dos punts de connexió, un a Cambrils amb l'Ariant Nascoda, on malauradament s'ha viscut un estiu atípic, amb una forta baixada de l'ocupació, i un altre a Sant Carles de la Ràpita, on Sílvia Larcón, aquí les xifres no tenen res a envejar a la temporada anterior. A què es deu això? Bona tarda, Jordi. Això es deu a l'increment de turisme nacional, el conegut com a turisme de proximitat, que ha compensat la caiguda de turisme estranger. Perquè us feu una idea, al mes d'agost va haver un 90% d'ocupació turística, les mateixes xifres que el 2019. El mes de juliol va ser del 65%, només uns punts inferiors. Per tant, la valoració que en fan des del municipi i des del consistori és positiva. Josep Caparrós, alcalde de la Ràpita, bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, com dèiem, satisfets en aquest estiu, no? Sí, la veritat és que no podem demanar més, és a dir, hem de tindre en compte que estem vivint una pandèmia, una pandèmia que afecta a tots els destins, que afecta a tot el món i que, per sort, eh, aquí a la Ràpita, aquí al Delta de l'Ebre, eh, com a mínim han pogut aprofitar satisfactòriament el que és la temporada d'estiu, el que és la temporada turística. Eh, hem de tenir en compte que ja vam perdre la temporada de, de Pasqua i que, per tant, eh, esperàvem amb molta il·lusió poder oferir als visitants eh, aquells encants i aquells serveis que tenim aquí al nostre territori. I, finalment, això s'ha pogut aconseguir s'ha pogut aconseguir perquè, com tu apuntaves, hem tingut unes xifres eh, molt acceptables en, en ocupació i això ha acabat revertint en eh, tots els negocis, en tota la restauració, en totes les empreses d'activitats que han pogut fer un bon agost. Uh -huh. Un turisme de proximitat que ha sigut la clau de l'èxit, podem dir-ho així? Sí, de fet, des de, des de l'Ajuntament, des de la regidoria de, de turisme, coordinadament en l'estació nàutica d'aquí de la Ràpita, que és l'associació eh, de tots els empresaris turístics d'aquí del nostre municipi, vam llançar les setmanes prèvies a, a la temporada d'estiu, una vegada s'havia acabat l'estat d'alarma, vam llançar una campanya que precisament es dia Viatge lluny sense sortir de casa, perquè nosaltres teníem molt clar que tot allò que la gent eh, buscaria eh, per a disfrutar de les vacances d'estiu ho teníem aquí, ho teníem a la Ràpita, ho teníem al Delta, tenim espais naturals, tenim espais verges, tenim platges no massificades, tenim bona gastronomia, tenim tenim bones activitats, eh, bones empreses d'activitats, com per exemple tot, eh, tot el ventall d'activitats nàutiques aquí a la badia dels Alfacs. En definitiva ho teníem tot, simplement eh, la gent, sobretot la gent més pròxima, els catalans eh, majoritàriament, però també eh, la gent d'Aragó, la gent del País Bas, inclús també la gent de València i Madrid, eh, havien d'apostar pel nostre territori, havien d'apostar pel nostre municipi. I així ho han fet. I així ho han fet, majoritàriament així ho han fet. Josep, moltes gràcies per atendre'ns i enhorabona per aquest estiu. Estem, eh, hem de dir en aquest cas, al restaurant Llançola de la Ràpita, amb el col·lectiu de cuina, la presidenta, eh, el col·lectiu de cuina, la Ràpita Delta de l'Ebre, Imma, molt bona tarda. Molt bona tarda. Bé, ja se'ns fa la boca aigua. Sí, perquè ara ja es comencem a tindre les jornades del POP i estem preparant-ho ja ara, eh, tots endavant. Les jornades del POP, la setmana vinent també ho podrem conèixer el programa, però ara fem balanç d'aquesta ocupació turística. Des del col·lectiu de cuina, quina valoració en feu? A veure, estem molt contents, perquè ningú ens esperàvem el que hem tingut. Sincerament, hi ha hagut molta gent de, de, de fa molts d'anys, no, vi... per exemple, jo et parlo de casa que fa molts d'anys que no havia vingut i ha tornat a reviure tot el que havia passat abans. No? I llavors, molta gent que ha vingut i tenia a quedar-se un dia se si n'ha quedat cinc o perquè diu que hi ha molta activitat que no havíem vist mai un lloc tan bonic com el que tenim que, clar, és que tenim tanta cosa que han pogut fer de tot, en, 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 estan 8, 8 o 10 dies han fet eh, cada dia una activitat perquè no han estat parats a les platges han estat super a gust perquè no hi ha hagut massificació Vull dir que estem nosaltres molt contents i el col·lectiu de cuina en general hem estat parlant que tothom ha tingut una valoració molt, molt ferma en aquests dies que no era esperat per tothom. Exacte, importantíssim, perquè les previsions no eren bones, això s'ha de recordar. A més a més, un turisme que hi ha hagut una despesa superior a altres anys. Exactament, i un turisme nostre de proximitat, vull dir, de proximitat vull dir de, de, de Barcelona, de Tarragona, hi ha hagut gent que no havia vingut mai en aquesta zona nostra i, i s'han quedat bueno, encantats perquè pensaven tan prop que ho tenim, i, i no ho coneixem, que això ens passa molt. Volem anar molt lluny, però després resulta que a propet tens coses meravelloses. I, I exactament gràcies. és aquí, al Delta de l'Ebre, tot això que tenim. Imma, gràcies per atendre'ns. Coses meravelloses com les que tenim a aquesta taula, aquests polpets, que fan tan bona pinta i que jo ja m'acomiado d'aquesta connexió per tal de poder també degustar-los. Dèiem, un turisme de proximitat que fins al moment no havia vingut al Delta de l'Ebre i que l'objectiu ara del Consistori i del conjunt del Delta de l'Ebre és que repeteixi, és que vingui a partir d'aquesta més vegades. Ara et volia preguntar, Sílvia, no sé si tenen aquesta sensació que la pandèmia els ha fet servir uh -huh. d'aparador i a partir d'ara seran un mercat encara molt més potent turísticament. I tant, ha sigut un aparador i precisament és aquest el repte, Jordi, el repte de què poder continuar incrementant aquesta xifra respecte a possibles eh, els propers anys. Per tant, l'objectiu és aquest, mantenir aquesta xifra o inclús incrementar-la i que aquest turisme de proximitat que s'ha guanyat no es pergui. Doncs moltes gràcies, Sílvia Alarcón, i esperem doncs, que puguin continuar incrementant aquesta xifra. Però ara us ho explicàvem, que no a tot arreu s'ha viscut la bona situació com veiem ara aquí a les Terres de l'Ebre. De fet, la Costa Daurada ha estat un dels destins que pitjor els hi ha anat. Aquest fet ha provocat pèrdues en altres sectors. És el cas de Cambrils. Ariadna Escoda, aquí la restauració, que té un pes molt important, també se n'ha vist ressentida d'aquesta caiguda del turisme? Exacte, Jordi, bona tarda. La restauració, com bé deies, és un dels sectors que, juntament amb el turisme, ha quedat tocat per la pandèmia de la Covid-19, però hem vingut fins aquí, fins a Cambrils, perquè coneixen una mica quina està la visió. I la veritat és que els restauradors ens diuen que ha anat millor del que s'esperaven. Parlem a continuació amb l'Arnau Bosch, que ell és membre de l'Associació de Restauradors de Cambrils. S'ha pogut salvar la temporada, Arnau? Sí, jo crec que sí, i a part, bé. Vull dir, comparable, almenys parlo a nivell de de municipi de Cambrils com altres anys, perquè jo crec que el tema ha estat en què la, els hotels no han treballat el que havien de treballar, però sí que a Cambrils tenim la sort de tenir molta segona residència i la gent no ha viatjat. Llavors tothom s'ha volcat cap a la platja no? i cap al turisme més gastronòmic i almenys eh, la part de la restauració s'ha salvat i força bé. Força bé. Preparat? Hòstia. Preparats? Doncs vaja, sembla que tenim problemes tècnics i intentarem tornar a connectar amb l'Ariadna Escoda des de Cambrils per fer aquest balanç de la restauració, però nosaltres avancem i ara marxem fins a Montblanc, on també un punt interior de la Costa Daurada que tampoc els hi ha anat del tot malament turísticament i potser una de les grans salvacions ha estat el seu patrimoni, com per exemple la muralla de Montblanc. Montblanc, per exemple, disposa d'un recinte emmurallat d'època medieval que fa un quilòmetre i mig. Anem a conèixer, però bé, perquè ara mateix s'està fent una important inversió. Ho anem a veure sobre el mapa de Montblanc. Ja ho veieu, aquí tot el recinte eh, emmurellat d'un quilòmetre i mig on a dins s'hi aplega aquest nucli històric, doncs vaja bé, en aquest punt, concretament a la plaça de Sant Francesc, s'està recuperant aquesta muralla de Montblanc. En total són uns 200 metres que a meitats del 2021 ja seran visibles i això permetrà que el 80% d'aquesta muralla de Montblanc estigui visitable. I quins trams quedarien? Doncs a baix de tot de la població. Aquí al sud serà molt més difícil recuperar la coneguda com a muralla de Santa Tegla perquè encara hi ha alguns habitatges on hi viu i els tràmits doncs, seran molt més llents. I pel que fa a la resta de muralla, ja és visitable. De fet, ara ho estem dient que és un dels atractius eh, turístics d'aquesta població de la conca de Barberà. De Barberà. Precisament aquest recinte emmurallat és un dels més ben conservats de Catalunya i a més Josep Ardila, on ara s'hi estan fent les actuacions, s'han evidenciat unes importants restes arqueològiques de l'època medieval. Quines són? Bona tarda, Jordi. Doncs sí, exacte. Unes restes arqueològiques aquí en aquest tram de la muralla. Ho tenim aquí al darrere. Ja s'hi ha tirat un edifici al terra, dos edificis, de fet, per recuperar aquest tram de muralla i també el portal de Sant Francesc. Eh, s'ha trobat evidències, ara en parlarem amb els protagonistes de la nostra entrevista, de que en aquesta entrada del carrer Major, la tenim tot just aquí al costat, hi havia una torre, un portal i una torre. Ens ho explicarà l'arquitecte del projecte, en Carles Brull. Carles, bona tarda. Bona tarda. Com dèiem, s'ha fet un estudi arqueològic im important de, eh, vaja, per evidenciar això, que aquí hi hi havia una construcció típica de les vives medievals reials. Efectivament. Eh, L'enderroc de, dels edificis que tu parlaves ha deixat en evidència que les restes conservades al eh, recinte murallat amb aquest tram eren molt reduïdes i eh, la intervenció de posar en valor d'aquest tram de la muralla eh, requeria uns estudis molt profuns per entendre eh, com eren eh, aquests elements que eh, malauradament han desaparegut parcialment. El resultat d'això, resumint perquè tenim molt poc temps, és l'existència d'aquesta eh, eh, tipologia de portal amb eh, dues torres i, i, una porta al mig, que és una tipologia típica de, eh, de l'època en què es construeix la muralla, eh, especialment d'aquells eh, portals d'aquells eh, que tenen una certa representativitat pel fet de eh, estar, eh, ser un dels eixos principals d'un de del camí real. I ara precisament el que s'està fent ja és aquesta reconstrucció d'aquesta torre tot just al costat i anirà al, portal. Efectivament. Eh, tenim la torre, una de les dues torres ben conservada, l'altra eh, destruïda, una de les coses que hem entès és per què es va arribar a destruir, i eh, està, eh en base a l'existent s'està recreant, eh, el, el, que estem fent és una recreació de com era aquesta torre, i eh, i al mig hi haurà el portal corresponent. No? Uh, ens hi acostem una miqueta, també hi tenim aquí l'alcalde de Montblanc, Josep Andreu, uh, amb ell també volem conversar aquesta tarda. Alcalde, bona tarda. Bones tardes. Com dèiem, uh, una important obra, de fet, de les intervencions més grans que s'han fet i es faran a la muralla medieval de Montblanc. Sí, sí, jo crec que no hi ha cap intervenció que tingui ni l'àmbit de metres de muralla ni el pressupost que té la intervenció. Mai hem fet... N'han fet eh, moltes, però d'aquesta dimensió no, no, és, és la, la, la més gran, eh, tant arquitectònicament com econòmicament. Estem parlant d'un pressupost de 750.000 euros, una part finançada per l'Opercent Cultural. Alcalde, amb, amb aquesta actuació també s'acabarà tota la intervenció feta a la plaça de Sant Francesc i canviarà per complet la fesonomia d'aquesta entrada a la vila? No, no encara no. Eh, ens quedarà la part de Cal Ferraret i de Cal Contijoc, que esperem poder-ho fer també en finançament de l'1% cultural eh, l'any que ve, del mes de febrer vam presentar el projecte i ens faltarà també aquí doncs, arribar a un acord eh, pactat i, i de, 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 de voluntat de les dues parts, eh, que així ens ho estem intentant, amb aquesta casa eh, Cal Calmesalles i llavors ja tindrem des de la Torre dels Cinc Cantons fins al portal de Caslà eh, tot restaurat i també eh, contemplarà amb aquestes actuacions doncs que el pas de ronda que ara tenim uns 400 i escaig de metres doncs poder-ho portar des de la Torre de Sant Francesc fins al portal del Caslar. Estem parlant ja pràcticament del 80% doncs de la muralla alliberada. Quasi, quasi el 80%. Quan acabem tot aquest espai, estarem més o menys entre el 75% i el 80%. I el cauda, el cauda, a més a més, és arqueòleg. Ràpidament, expliqui'ns, ara què hi veiem aquí? Què, què, què s'hi està fent ara mateix, en aquest tram? Bé, aquí s'està pujant la, la torre que formava part del portal reial de a uh, la muralla de Montblanc, uh, en totes les poblacions, a uh, la porta principal, doncs eh, uh, era torre, portal i torre. Això aquí era una constant amb tota l'arquitectura, no tan sols de la corona d'Aragó, sinó també de uh, més enllà, a Occitània, a França, i uh, doncs, uh, aquí podríem agafar els precedents no tan sols de Poblet o de València o de Barcelona en les seves immenses muralles medievals, sinó de Daroque, de uh, I, un, I una llista, Llor, llista llarga, una llista llarga. La Morella, totes tenien aquesta uh, qüestió del portal reial, que era més una qüestió de prestigi que no pas una qüestió d'un de, de, uh, element defensiu. Doncs amb això ens quedem al cau de gràcies, bona tarda. Gràcies a vosaltres. Doncs amb aquestes obres, la reconstrucció del portal de Sant Francesc, que, com dèiem, està previst que tot plegat acabi cap a la, a la primera meitat de l'any vinent, del 2021. Emprenem nota a la gent de gràcies, Josep Ardila, des de Montblanc, per visitar doncs, aquest recinte amurallat medieval. I nosaltres el que fem ara és tornar a Cambrils, on estàvem fent aquest balanç turístic de la temporada d'enguany atípica. Ariadna Escoda ens estava explicant des del sector de la restauració que finalment semblava que les coses no havien anat tan malament. Exacte, Jordi, les coses hi ha esperança aquí a la temporada d'estiu, sembla que s'ha pogut salvar. Parlàvem amb l'Arnau Bosch, membre de l'Associació de Restauradors de Cambrils, et preguntàvem pels reptes que ha hagut de superar aquest estiu. Bé, bueno, reptes, la nova normalitat que diuen, treballar amb mascareta, en les condicions de distanciament i, i d'higiene sanitària que sempre hi ha sigut, però molt més exagerada, vull dir, bueno, no gaires dificultats, però sí que realment se fa una mica estrany, no?, el tema de la comunicació no verbal ha hagut d'augmentar i, i el que comporta l'ús de la mascareta i, i el distanciament. No? A més a més, aquesta setmana heu rebut un impost que és el de les taxes d'escombraries. Com l'heu rebut des del sector? La veritat és que tot i que ho vam lluitar molt des de l'associació, al final sembla que no s'ha pogut aconseguir. Realment hi ha ja bastant descontents des de l'associació de restauradors perquè no només s'ha cobrat l'impost dels tres mesos que hem estat confinats, sinó que en molts casos ha augmentat la taxa també. Llavors, la veritat, és una mica, una mica descontents amb aquest aspecte. Moltíssimes gràcies, Arnau Bosch. Nosaltres volem parlar amb l'altra part implicada, entre d'altres coses, d'aquestes taxes d'escombraries. Tenim amb nosaltres l'Oliver Klein, ell és el regidor de promoció econòmica. Ara mateix, Oliver ens comentava, l'Arnau, que estan una mica descontents amb aquestes taxes que s'han cobrat durant tot l'any, és a dir, incloent el període de confinament i, a més a més, amb un augment. Què responen des del consistori? que hem de saber tots que estem parlant d'una taxa d'escombraries que com tots els anys s'aprova segurament al mes de novembre i desembre de l'any anterior. En perspectiva de l'any següent ningú sabia el tema del Covid i en certa manera si hi ha hagut aquest perjudici ja ho intentarem compensar d'alguna manera, n'estic segur. D'altra banda, des de la regidoria que lidera, quines altres accions han dut a terme perquè no tots els aus estiguin dins de la mateixa cistella com podria ser el turisme? S'està aplicant algun tipus d'acció dirigida d'altres sectors? Realment, nosaltres el que havíem de fer és que el juliol i agost, a canvi, els treballés. Treballés vol dir, sobretot, el sector turístic, però com tu ben deus, hi ha molts altres sectors. Amb tot això no es treballa només o no és espontani per uns dos mesos d'estiu, sinó que s'ha de treballar tot l'any. I canvi, és una ciutat potent, una ciutat intermitja, en la qual es poden fer moltes activitats des de la indústria, el turisme, els serveis, la capacitat hotelera està augmentant, etcètera. etcètera. Moltíssimes gràcies, Oliver Klein. doncs Aquest és el balanç que en fan, tant des del consistori com també des de l'Associació de Restauradors d'aquí de Cambrils d'aquest estiu tan incert. Doncs moltes gràcies, Ariadna, i nosaltres el que fem ara és canviar radicalment de qüestió i marxem fins a les Terres de l'Ebre, que és un dels principals llocs on es produeix mel de tot Catalunya. En guany, Unió de Pagesos estima que la producció d'aquest aliment caigui un 50%. La floració es va avançar i les grans pluges d'aquest any no han ajudat, però a més, Roger Font, aquest no és l'únic problema que tenen els productors eh, de mel. Ja veig que tu les abelles precisament tampoc et picaran, eh? No, no, jo m'he protegit bé del coronavirus amb la mascareta i de les abelles amb aquest eh, tratge que ens han deixat per evitar que ens piquin. Efectivament, s'hi suma un altre problema i és que ha arribat a les Terres de l'Ebre per primer cop la plaga eh, de les avespes asiàtiques. Ara explicarem com pot afectar això al sector perquè fan, el que fan aquestes abespes és menjar-se a les abelles productores de mel. Per parlar primer de tot de la qüestió de les pluges, tenim amb nosaltres un portador de la Unió de Pagesos, eh, el Jordi, molt bona tarda. Bona tarda. Jordi, com us ha afectat aquesta, aquestes pluges intenses dels darrers mesos que han fet doncs, eh, que, que no hi hagi prou flors per poder alimentar aquestes abelles que produeixen mel i farà caure la producció en un 50%? Doncs sí, ja venim d'uns anys de decadència i en guany doncs, ha sigut la cirereta del pastís. Eh, ens trobem a la primavera plovent durant dos mesos seguits, els nectaris de les plantes mullant-se cada dia, les abelles sense poder sortir a treballar, això va fer caure la producció de les primeres floracions, com la de romaní, fins al 70%, cosa que després en un punt remuntant l'aigua la esta la vam trobar durant, durant la primavera tarda i estiu i encara hem pogut deixar la disminució de producció en un 50%. Això tindrà un impacte econòmic també, eh? Doncs suposem, entre el Covid que ha canviat el la tipologia de consumidor de mel, o si més no, el canal de distribució i el tema de... Són, són, són traves que van sortint, i entre el temps, canvi climàtic, que ja hem dit que és una cosa que fa temps que, que mos afecta. Eh, tenim la Bellerol, que fa temps que mos afecta. La Vespa Asiàtica, que ara també mos ha vingut aquí. Tenim la Barroa, que cada vegada mos dona més guerra, més problemes. Abans en un tractament a l'any sortíem i ara és molt difícil. Ens dona cada vegada en el físic, ens dona cada vegada més feina i més dificultats per treure un rendiment. Jordi, moltes gràcies per haver-nos atès avui. També tenim aquí a nosaltres el Rafael Lles, productor. Volem parlar amb ell de com li preocupa l'arribada de la vespa asiàtica aquí a les Terres de l'Ebre. Va arribar en concret a Tibenja, i Fallet. Com et preocupa això, Rafael? Em preocupa i preocupa molt, no? com ha dit el meu company. Pues, eh, ja, ja tenim prou de coses. No? El clima invers, la barroa, que ens afecta molt, i ara la vespa ciàtica, penseu que nosaltres eh, aquest animal l'unicitem, el, el 70% d'aquest animal mos serveix per a els camps. Sense les abelles no hi haurien pol·linitzadors i llavors eh, la polinització se fa pel vent o pels insectes. Si, si l'insecte no està, doncs en el que polinitzarem és molt important, no per nosaltres sinó que per l'agricultura que l'abella existeixi. Rafael, moltes gràcies per haver-nos acompanyat també. Deixem que acabis fent la teva feina. Em fa una mica de respecte, està tan a prop, sort que anem ben protegits. Anem a parlar de la vespa asiàtica. De què s'ha de fer en el cas que en veiguem una? Eh, perquè significa que ha arribat eh, la plaga en un lloc concret, va arribar a Tibens i Benifallet. Vosaltres, Miquel Àngel, des dels agents rurals, rebeu les trucades per poder pal·liar aquesta plaga i intentar minimitzar-la dins de les possibilitats. Sí, eh, és important en una plaga conèixer la, la seva expansió, no? per a prendre mesures i per a veure també doncs, l'estratègia que cal seguir. No? Aquí tenim, per exemple, un, un mapa... de un mapa del 2019, eh? Del 2019, en què Terres de l'Ebre no, no havia arribat i es troba tot en color verd. No? Eh, nosaltres, durant aquests anys, hem rebut moltes trucades i hem fet moltes comprovacions i aquesta, la del 28 d'agost, va ser la primera en què efectivament es tractava de la vespa velutina. No? Eh, llavors, en el cas de que algú nevegi, interessa de que ho comuniqui al cos de gent rurals. Hi ha una web que és velutinacar.gencat.cat o bé un telèfon de contacte o bé a Males doncs, el 112. No? El telèfon de contacte és el 93 561 7000. Aquest telèfon és el que directament contacta amb nosaltres, nosaltres comprovaríem i així mantenim la base de dades actualitzada en la seva expansió. Fantàstic, Miquel Àngel, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Acabem ja dient que aquí a les Terres de l'Ebre, en concret al Perelló, s'hi concentra el 25% de la producció d'aquesta mel i el 25% dels productius d'arreu de Catalunya i, per tant, evidentment, és un municipi preocupat per aquesta qüestió, no tan sols per les pluges, sinó per l'arribada de la vespa asiàtica i com això pot influir en la producció de mel en aquest municipi i a tota Catalunya, evidentment, també. Gràcies, Roger. Important doncs, també els consells que ens ha donat des dels agents rurals per intentar frenar aquesta propagació de la vespa asiàtica. I nosaltres ens quedem a les Terres de l'Ebre, concretament al seu delta, que ha estat un dels territoris més colpejats pel canvi climàtic aquest any. El Museu d'Art Modern de Tarragona acull des d'avui i fins al 19 de novembre una exposició que sota el títol Glòria i ara què presenta a la visita una perspectiva de la devastació que el passat mes de gener va provocar el temporal en aquest indret. Amb aquestes imatges del moment de la tragèdia, nosaltres marxem. Ens tornem a veure dilluns. Que vagi molt bé. Adéu.